Dones per la Història, el podcast que escriu la història amb veu de dona. Bé, un nou perfil de dona, anònima, no famosa, però sí important. És un dels podcasts que tindrà més, jo crec que interès social, perquè anem a parlar d'un tema que afecta en un 90% a les dones i un 10% als homes. Per tant, el percentatge femení és molt i molt gran. Anem a parlar d'una malaltia que és que evoluciona, que es té, però que no es veu, però que es pateix molt, que es diu fibromiàlgia. Ho farem amb Eva Barragán. Eva, què tal? Com estàs? Hola, buenas. Doncs, estem bé. Estem bé. Tens 50 anys i fa 15 anys, des dels 35 anys, que tens la fibromiàlgia. Exacte. I fatiga crònica també associat? Sí, en el meu cas sí. És el mateix o no és el mateix? No té res a veure. La majoria de les persones sí associen i tenen la fatiga crònica, però no tothom la pateix. Vale. Com va anar això? És a dir, què et va provocar a partir dels 35 aquesta fibra? Bé, ara sí que sé i ho puc parlar amb seny, perquè qui provoca la fibromiàlgia és una sensació que, normalment ve a partir d'un trauma que pateix la persona. El seu cos, el seu cervell, no ho assimila bé i de la manera que ho exterioritza, per dir-ho d'alguna manera, és amb dolor. Llavors, totes les senyals que el cervell i el que és l'espina dorsal ha de donar per saber si tens més o menys dolor, el teu cos t'ho expressa d'una manera o una altra, que és amb menys o més dolor. El món per vosaltres, pel que fa a la vostra malaltia, va molt lenta, no? Lent no, enrere, va enrere pràcticament, no avancem. Sí que és veritat que hi ha medicacions que ens ajuda a aliviar el que és el nostre patiment, però no hi ha cura. Per molt que s'insisteix que sí que hi ha cura, que si fas això, fas l'altre, pots tenir cura, no n'hi ha. És que està totalment consolidat que no hi ha cura. I també, com no és una causa de mort, doncs està totalment paralitzat en tema mèdic. És a dir, tu i tots els afectats i afectades, sobretot afectades, us morireu, però no us morireu mai de fibromiàlgia. Evidentment. No és una causa de mort, exacte. Pots morir d'una altra cosa. De tot, del que sigui necessari, menys de la fibromiàlgia. Per això, potser no es corre el que s'ha de córrer, potser. Val? Però bueno, avui parlarem de fibromiàlgia amb Eva Barragán. Aquest és el perfil digital de la nostra convidada. Bé, a la xarxa no buscarem el perfil d'Eva Barragán perquè, evidentment, és una persona, diguéssim, de carrer, anònima. Però no he mirat quants guarismes té fibromiàlgia al Google, però n'hi ha moltíssims. Eva, la xarxa ajuda a informar-se, però cal anar al metge, no? Evidentment, cal anar al metge perquè no tens les pautes suficients com per tirar endavant tu sola. Primer, la desconeixença, perquè fibromiàlgia, tothom que dius, tinc fibromiàlgia, tens dolor. Tens dolor i també us haig de dir que un 50% de la població, per no dir més, es pensen que tot és psicològic. Ens ho creem nosaltres mateixos. I no és cert. Sí que la majoria tenim depressió crònica. Jo la tinc, però no és perquè tinc depressió i per culpa de la pressió tinc fibromiàlgia. No, és el contrari. Jo tinc fibromiàlgia i una de les causes és el meu estat d'ànim depressiu, perquè el conviure amb ell és molt difícil i portar una vida normal també. És un indici.
del que t'està passant. Quantes pastilles prens al dia? Bueno, entre 4 a 5 ara, perquè m'he tret moltíssimes. Val. En aquest sentit, evidentment, la xarxa ajuda, però cal un diagnòstic clar i per això s'ha d'anar al metge, no? I s'ha de fer les proves que requereixin. Sí, primer s'han de descartar possibles problemes que no tinguin res a veure amb la fibromiàlgia, perquè els dolors no només és dolor fibromiàlgia, hi ha altres causes. El que passa és que arriba un moment que la fibromiàlgia t'impedeix moure't. Tens tant de dolor que no pots caminar, o tens tant de dolor que no pots moure els braços, o uns mal de caps que no has tingut mai i ara els tens i no aconsegueixes tirar endavant. Llavors algú t'ha d'ajudar a que això vagi a menys i que puguis viure una mica. Jo tenia uns 35 anys aproximadament i quan em van dir el que tenia, jo, bueno, sí, dolor que s'ha convertit en moltes més coses que dolor, moltes patologies que jo no tenia abans. Estàs escoltant Dones per la Història. Com ha evolucionat la teva malaltia en aquests 15 anys? És a dir, puja i baixa, és a dir, hi ha dies, hi ha moments, a l'estiu millor, a l'hivern pitjor, com funciona això? Això és molt independent de cada persona. Cada persona té moments, té temporades i ho suporta millor o pitjor manera. Sí que el que és generalitzat, amb el que jo he parlat amb altres persones que la pateixen, i coincidim tots en el mateix. Quan t'aixeques pel matí, no pots moure't. Tens una rigidesa general. Cada matí? Tots els matins. Tots els matins? Tots els matins no te'n salves ni un. Ni un. Llavors, quan aconsegueixes moure't, en el meu cas jo acostumo a fer estiraments, si puc, mica en mica, o camino, o ara vaig a prendre un got d'aigua, em moc una mica per casa i una mica que dic, bueno, sembla que ja em puc moure millor, comença amb la meva rutina, a l'arreglar-me per poder-me anar a treballar, que ara mateix puc anar a treballar. Després, seguint el dia, millorem. I dutxar-se, és a dir, ho pots fer sola? Sí, bueno, en el meu cas sí, ara sí. També he tingut les meves temporades que m'han tingut que ajudar a vestir-me. Sí. I, evidentment, deixem clar que és una malaltia invisible, però que no són cuentos com algú diu, no? Evidentment. No t'ho imagines tu, no t'ho crees tu, no perquè, perquè també va molt associat als estats d'ànims i fins i tot a les emocions. Va molt, molt lligat. Jo, per exemple, em puc barallar amb el meu fill, la meva millor amiga, i el que a tu et pugui dir, ho pots passar mitjanament bé, per mi és un món, i se m'està enfonsant el món perquè potser només li he dit a algú, ai mira, deixa'm en pau, ara no tinc ganes de parlar. Doncs jo em puc enfonsar en aquell moment, però no ho faig expressament, sinó que ho sento així. El meu cervell em dona aquesta sensació de que jo tinc, soc com, no sé, com més aprensiva, que agafo totes les coses malament. Després les analitzes, però per això has de fer cada dia també un estudi, un exercici, no sé com te diria, la meditació va molt bé, el conèixer-te a tu mateix. És un procés d'investigació trobar la causa de la fibromiàlgia, encara no s'ha trobat, però anem bé o anem malament? Si posen prou mitjans, això va enrere com els crancs? Pregunto. Van enrere com els crancs, com tu dius, perquè fins a fa pocs anys, mira, anem a posar-li 20 anys, ¿vale? Cada vegada s'ha anat coneixent més què és la fibromiàlgia i com es pot tractar per alleugerar els símptomes. Procura que jo sàpiga, no s'està fent pràcticament res, que segur que s'està fent alguna cosa, però no és conegut. Per anar al metge és difícil. Jo m'he trobat que a mi em porta la meva metge capçalera, quan això ho hauria de portar un reumatòleg, perquè realment és un trastorn crònic que tenim a nivell musculoesquelètic.
una metge de capçalera es queda curta, que és el que ella diu. Jo només puc controlar si et va bé aquesta medicació, si no l'altra. No hi ha més. Jo porto 2 anys intentant tornar al reumatòleg perquè els meus dolors han augmentat. Però, com que ja fa 15 anys que em van fer un TAC, per què és necessari fer un altre? I jo el reumatòleg no el veig. Déu-n'hi-do. I només hi ha medicaments paliatius, no? Sí, si els combines també amb els alternatius, com pot ser l'acupuntura... Medicina natural... Sí, tot és natural. Jo he provat tot. Tot el que jo conec, a mi no m'ha funcionat res, però sempre dius, i si funciona, sí que és veritat, que hi ha temporades que m'han alliberat més el dolor, però tornes, és una roda, tornes una altra vegada. Doncs bé, aquest podcast serveix per denunciar doncs que això va, segons Eva Bargant, que la pateix des de fa 15 anys, en el fibromialgia, la investigació, els mitjans mèdics paliatius va enrere. I, evidentment, el dia a dia, doncs, és dur, perquè per començar tenen problemes fins i tot per aixecar-se de dormir. I això és cada dia, 365 dies a l'any. Déu-n'hi-do. I un altre any. Perquè, evidentment, no és una malaltia mortal. És invalidant, però no mortal. Seria això, no? És invalidant, però no mortal. Bueno, invalidant a la nostra manera de viure, no pels altres. De dona a dona. La dona que inspira a la dona. Qui és el teu perfil de dona, la dona de referència? Ja pot ser una persona anònima o una persona doncs, famosa. Mira, realment en tinc dues. La que més són dues cantants. Una d'elles pateix el mateix que jo. És la Lady Gaga. M'agraden, i l'altra, la que més m'agrada és Madonna, simplement per un simple motiu. Són persones que tiren endavant, sigui com sigui, lluiten, i els hi dona exactament igual el que pensin. Em comparo amb elles perquè a mi sempre em diuen «Ai, però si tens bona cara, estàs bé?» Jo «Sí, estic bé», però no vulgui saber com arribo jo a casa i com aguanto la nit i com m'aixeco pels matins. Però s'ha de lluitar per continuar endavant. I sapiguent que això no et mata, has de lluitar contra això. Doncs, Eva, és molt contundent. Segueix lluitant per continuar endavant i els que et coneixen i et coneixem, doncs posarem el nostre petit gra de sorra quan ho necessitis. Gràcies, Eva. Fins a l'altra, una forta abraçada. Gràcies. Adéu. Dones per la Història, un podcast de La Xarxa.